Meritxell Falgueras és periodista, sumiller i mestra. La seva perspectiva sobre el món del vi és única, femenina i dinàmica. Hereva d'una família unida a la cultura del vi des de fa 125 anys, Meritxell Falgueras coneix en profunditat el món de la vinicultura, el món de la restauració, el comerç de proximitat i el món del negoci online. Amb ella parlem sobre l'efecte que la Covid-19 ha tingut en tots aquests àmbits. Meritxell Falgueras és periodista, sumiller i mestra i avui ens acompanya a Ràdio Comerç. Benvinguda, Meritxell, i gràcies per donar suport a aquesta iniciativa. Merci a vosaltres. En quin punt de la teva carrera professional et va enganxar la crisi de la Covid-19? Doncs mira, em vaig enterar que els nens no anirien el dia següent a l'escola mentre estava presentant el meu quart llibre i estic pensant ja en la meva segona entrevista, perquè havia sortit aquell mateix dia. Llavors, clar, jo crec que a l'entrevistador ni li interessava què estava dient perquè estàvem els dos en plan com ho farem demà pels nens i sí, em va agobiar una mica la situació perquè tenia pactades totes les presentacions, sigui a Barcelona, a Madrid, a València, a Alacant, i tenia molts congressos i a part la il·lusió de celebrar els 125 anys del Celler Gelida, la botiga de la meva família, que soc la 5a generació, i que també tot ho hem posposat, cancel·lat, ja no sé ni què dir. Clar, vull dir, tot això, i ara, vull dir, heu pensat una miqueta què fer després de tot això? O d'alguna manera heu pogut també readaptar-se, no? La gent està parlant molt d'haver-se de reinventar o de que s'ha hagut de reinventar durant aquest període. Sí, doncs mira, la veritat és que gràcies a que la meva editorial em va dir però si tu a Instagram estàs molt acostumada a fer tele, fes la presentació online, no? Amb un live. I jo pensava, clar, no, amb tot el carinyo que havia presentat les altres, però em vaig animar i vaig veure que canviar-me, posar-me roba normal i no d'estar per casa, maquillar-me i tornar a parlar, encara que fos amb els comentaris del live amb la gent, que m'animava molt. Llavors vaig començar a fer un seguit d'entrevistes. Llavors, pensant, vaig pensar, la família Torres celebra els 150 anys i també han anul·lat la festa i el Celler Gelida 125. I llavors el que vaig fer és convèncer al Miquel Torres que es fes un Instagram i llavors fer-li com una entrevista i fer com una celebració dels nostres aniversaris junts online a través d'un live i va anar molt bé. O sigui que tens raó, que va ser un altre tipus de presentació, no la somiada, però eficaç igualment. Molt bé. Una coseta, tu coneixes molt el món de la restauració, també. Vull dir, de fet, el teu ambient professional es mou entre molts àmbits que s'han vist afectats amb aquest confinament, no? Centrem-nos ara en el món de la restauració. Quines conseqüències creus que tindrà aquest confinament i de la manera en què s'ha plantejat aquesta desescalada? Mira, jo crec que primer de tot, tots els grans gourmets i consumidors de restaurants tenim moltes ganes, d'acord? I això és un sentiment normal perquè està interioritzat dintre la nostra vida. I és veritat que els hostalers, que són gent que corre moltíssim, que mai està a casa, han estat flipant a part que va ser d'avui per demà. Llavors, tot el que se'ls ha ofert com a desescalada, com a pla de negoci, és inviable, perquè ja costen els números normalment, llavors ara això amb un terç, no fora, ja sabem tots, clar, tenen totes les deutes de, per exemple, els vins que no han pagat, el material que no han pagat, els lloguers que no han pagat, i això que proposen realment. Llavors, és veritat que tot el que és la venda takeaway mola molt, i és veritat que els que encara estem teletreballant i fent coses, doncs ens va bé perquè no tenim temps, però també és veritat que, clar, el que ens agrada també d'un restaurant és que ens ho facin, no? Llavors, clar, ara que ja estem acostumats tots a que no se'ns cauen els anells, no passa res, està molt guai poder gaudir d'un takeaway, que passa que, clar, molta gent amb aquests certos i tal estem més ratilles del normal, que també és normal, perquè de gastar molt a no gastar res i ja no saber què passarà, però que cadascú, o sigui, hi ha restaurants d'estrella Michelin que estan fent takeaway i, escolta'm, que sí, que tots ens ha encantat veure el Nando Jovany i fer la truita de patates, perquè ja un cop feta tenim unes ganes de menjar
tailandès o indi o alguna que no sigui el que cuinem nosaltres, que ho pots imaginar. Sí, que almenys tenen això. I en el sector del vi, vinicultors, les bodegues, els distribuïdors de vi també, no? Com creus que s'han vist afectats o com saps que s'han vist afectats? Mira, aquí hi ha dues parts, d'acord? Tot el que és vi que està a la gran superfície l'ha vengut com mai. Per què? Encara que a la gent del vi li molesta molt el titular, que la gent està bevent més del compte i que sembla que és el confinamiento alcohòlico. A veure, la gent no s'ha d'aixecar tan aviat com abans, ni arriba a les 3 d'un viatge, no va a vents, ni l'endemà s'ha d'aixecar per agafar un tren o per conduir. Llavors, estem a casa, no conduïm, estem nerviosos, estem també més intel·lectuals o més hedonistes, com hem perdut tota aquesta festa social, el que podem fer és veure'ns el paisatge, tindre sensacions a través de la copa, també com estem cuinant més, doncs també ens ve de gust acompanyar amb la beguda més gastronòmica i intel·lectual, que és el vi. I llavors, clar, abans la gent no mesurava quants còctels o quantes cerveses, perquè tu no saps una tina quantes canyes es fan. En canvi, saps, a tot el que és gran superfície, t'arriben aquests números de ha subido un 61%. Què passa amb els altres vins que precisament són com els de més qualitat, els més mimats, que estaven dins, que el sector Horeca era on venien més? Doncs clar, que s'han trobat que han servit aquest vi que el restaurant no els està pagant i que porten 2 mesos tancats i que quan obrin no serà amb aquella alegria. Llavors, i que la gent és veritat, no? Estàs al carrer, jo mateixa no et ve de gust, o sigui, si abans anaves a la perruqueria, miraves, xerraves, miraves les revistes, estàs allà només pensant, llavors, els que estan pel nivell Horeca ho tenen difícil. I després que ha obligat a tots, tinguin distribuïdors o no, a posar-se les piles online. Perquè, clar, si la gent vol vi, però volen que el portin a casa. A part, és veritat que, com els llibres, com moltes coses, pesen, entens? Tu a vegades diries que ho compraria 8 vins, però és que amb el que pesen no puc, perquè si no hauré de deixar comprar llet o no. I si te'ls envien a casa, ja per ja et dic, és que la gent està descobrint tot aquest... Sempre dèiem, quan ja arribarà el moment del vi? Perquè sempre sembla que als concerts tothom pensa en cervesa o un afterwork en gin tònic i dius, quan serà el moment del vi? Doncs mira, en un moment on tens les emocions a flor de pell, és el vi l'aliment que et pot dir que et pot escalfar més el cor també. I a nivell també de cultura del vi, perquè avui escoltava el Telenotícies i es deia una cosa com molt interessant sobre els llibres, no? Sobre una clienta que anava a una llibreria i deia, bueno, ara per fi puc venir, a mi soc una persona que m'agrada entrar a una botiga de llibres i anar fullejant, anar mirant, o preguntar a la llibretera, no? Quin llibre em recomanes? I això també es fa molt amb els vins, no? Vull dir, també... Totalment. Nosaltres tenim la botiga oberta, Vale. Fem online i també oberta, sí. Sí, no, però el ser de begudes i alimentació hem pogut obrir sempre. Sí que va haver-hi el primer mes del confinament que la teníem tancada i només fèiem venda online, però és que al final, doncs, bueno, com igualment havíem d'estar allà i, saps, no és com un supermercat que entra molta gent, no? Entren persona a persona i igualment aquest assessorament el tenen. Però si no, igualment, jo no amb l'Instagram de Celles Gelida, sinó en el meu personal, Wines and the City, cada dia estic entrevistant a elaboradors molt tops, que nosaltres tenim els vins, o sigui que els cursos que fèiem o la formació que fèiem, doncs l'estic convertint també online perquè la gent, doncs mira, ahir va parlar amb aquest enòleg i tinc ganes de tastar els seus vins i tal, no? Intentant fer... Molt bé. Canviant de tema, a nivell personal estàs també molt unida a Itàlia, no? Que va ser, de fet, el primer país europeu on van tenir la primera afectació massiva per coronavirus. Veus una diferència o quines diferències veus en referència a la gestió de la crisi del coronavirus allà i aquí?
No, és espectacular perquè el meu marit normalment ell viu a Itàlia i jo aquí. Llavors ell tornava a Canadà i va vindre a Barcelona i ja no va poder tornar a Itàlia, perquè van tancar fronteres i tal. Llavors, clar, ella em deia, com estàs? I jo continuava comprant aves per anar-me a Madrid i em deia, però com, és que no veus que això arribarà aquí? Clar, ella estava molt més en contacte. I també t'haig de dir que vaig tindre com 2 setmanes molt agobiants que tothom era com, heu anat a Itàlia, el teu marit és italià, i jo deia, però si el meu marit fa molt temps que fa més d'un mes i mig que no està a Itàlia, saps? Però sí que vaig tindre com molta pressió amb el tema. I després és veritat que fins que no t'arriba a tu, o sigui, jo parlava amb la família allà i jo no em donava compte que és que això ja estava aquí. Llavors, coses que veig diferència. Primer de tot, que ja estaran 3 mesos sense perruqueria, que amb lo presumida que són les italianes, cuidadín, cuidadín. Després, bueno, clar, és que és una societat molt com nosaltres, no? Molt de sortir i molt presumida. Clar, jo quan parlo amb la gent, nosaltres portem, no me'n recordo si 52 dies, ells dius que ja porten més de 70, no? I clar, bueno, una mica vas veient, però el tema de les escoles, no?, que és l'important, o de restauració, estan més o menys igual. I amb el tema del vi igual, tot el que ha sigut venda online i gran superfície, fantàstic. Horeca, fatal. I com a coneixedora del sector del vi, de la restauració, no?, de bodegues, etc., què recomanaries per després, no? O sigui, com creus que s'ha d'afrontar el després? Parla de... Bueno, ara ja han començat a obrir alguns comerços, però amb aquestes restriccions que comentàvem, no?, també. Quan es torni a aquesta nova normalitat, com creus que s'ha d'afrontar tot això? Què recomanaries? No, jo trobo que hi ha molta gent que ja ha perdut el vi, la por al vi en aquest confinament, no? I que ha entès que, igual que amb una recepta, no?, s'han atrevit a dir, escolta'm, doncs és veritat, aquest vi rosat, avui que ha sortit el sol, que xulo és, no? I jo trobo que aquest moment que hem tingut de connexió amb nosaltres mateixos, no?, i que el vi jo crec que ha ajudat, doncs que no ho perdem. Tampoc crec que com no ens deixarà a curt termini tindre la velocitat que teníem, el vi i tot el que és l'slow life d'assaborir el moment, doncs, bueno, que ha vingut per quedar-se. Molt bé. Meritxell, ens recordes les teves xarxes socials també, perquè així ho posarem, per si algú vol seguir-te i seguir els teus lives i les teves recomanacions? Doncs mira, al meu blog soc Wines and the City, com vins i la ciutat en anglès, i bueno, a LinkedIn, a Twitter em podeu trobar, a Facebook i sobretot a Instagram, que és una mica el meu mitjà. Molt bé, doncs moltíssimes gràcies per haver estat avui amb nosaltres. Merci a tu. I molts salut, ànims. que al final, veus, és el més important. Sí, Tant que sí. nosaltres cada vegada per això brindem tant, per dir salut, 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 cheers, santé, salute. Correcte. Sí, sí. Moltes gràcies. Merci a tu.